Al país de l'olivera hi ha un riu de paper, unes galtes color terra, un somriure d'argent. Al país de les riberes hi ha un canyar sota els estels i un mural de fulles seques a l'ombra d'un taronger. Al país de l'olivera. Us preguem, desconnecten els seus telèfons mòbils. Hola, bon dia a totes i a tots. Gent bonica de primer de l'ESO. Bueno, avui tenim aquí a una persona molt especial per al Parra, perquè va estudiar així. Ella és Laia Fontana i és doctora en biologia i també poeta d'Alzira. Vaig a llegir la seva biografia i després ja li donem un fort aplaudiment i que puja a l'escenari i mos conte, ¿vale? Bueno, Laia Fontana i Díaz, de 1986, és doctora en biologia per la Universitat de València per la seva investigació sobre diversitat i ecologia de libèl·lules i professora de cicles de formació professional de la branca sanitària. Ha participat en nombrosos recitals de poesia, ha publicat relats breus en periòdics digitals i ha col·laborat en diversos llibres de fama. A més, juntament amb la cantant Mara Aranda, és autora de la lletra de la cançó Senyoreta. Els seus poemes publicats són Confidències de records, Edicions Promera dins de Cròniques del Destí 2007, guanyador de la modalitat de poesia en valencià en els Premis Juvenils de Literatura Breu Ciutat de Mislata 2006, Camins recorreguts, Editorial Germania 2014, guardonat amb el Premi Francesc Balenes Dalmau de Poesia d'Alberí 2010 i Els nostres veïns submarins, bestiari contemporani de la Mediterrània, edicions 96-2015, el qual forma part d'un projecte divulgatiu que compta amb una versió expositiva en itinerància, en companyia de fotografies de fauna submarina i textos explicatius zoològics. El seu recull de poemes, Els quatre elements, ha estat guardonat amb el Premi Francesc Bru de Poesia en Valencià de la Ciutat de Canals 2020 i amb Rondalles i altres veritats ha guanyat el Premi Valencià Nova de Poesia en Valencià de l'Institut Alfons el Magnànim, Centre Valencià d'Estudis i d'Investigació 2020. Com vegeu, és una poeta en majúscules, que és una persona molt jove. Una curiositat és que va ser companya meva durant tota l'ESO i el batxillerat. Així que estem entre amics. Per favor, un fort aplaudiment per a Laia. Jo crec que si estem entre amics, això d'estar ahí directe en plan conferència, tampoc cal, no? I més entre vosaltres. Si estarem de conversa una vesprada, jo no estaria dreta i vosaltres assentats al banc o incòmodes, no? Estaríem tot el món còmodes. Així que moltes gràcies, Leti, moltes gràcies, Parra, per donar-me de nou la benvinguda després de tants anys. I sobretot moltes gràcies a vosaltres que esteu així escoltant-me. Com molt bé ha comentat Leti, vaig a centrar-me sobretot en l'últim títol del meu darrer poemari, Rondalles i altres veritats. I anem a veure per què hem arribat ahí i anem a veure quina és la importància d'aquestes rondalles a la nostra vida. Així que heu de començar a ajudar-me. Què faríeu vosaltres per les nits si... Anem imaginant-vos, a veure què us preguntar.
si no tinguéreu mòbil? Vale, molt bé. Teniu ahí comodins, no? No, estem parlant de que mòbil vol dir cap mòbil. Ni el del pare, ni el de la mare, el de ningú. Val, molt bé. Tenim alternatives, no? Perfecte. Anem al segon supòsit a veure què passa. I si no tinguérem internet? Una cosa, si parleu tots alhora... Hola? Ara sí. Esteu en silenci, alceu la mà i jo passaré i aneu preguntant-li a Laia. Jugar a jocs de taula. Molt bé, a veure, això és una resposta ja de les conclusions finals. Però molt bé, ens quedem amb aquests jocs. Robar-li el veí el wifi. Què? Robar-li el veí el wifi. Però això no digueu tonteries, perquè si no tens mòbil, per què vols el wifi? Vale, un momentit. Llegir un llibre. Vale, molt bé. Eixos jocs de taula, eixos llibres, estan per ahí. Els deixem, val? Anem a continuar avançant. Val. Pues ve la tele. Ahí teniu una tercera possibilitat afegida. No teniu aquest mòbil, no teniu aquest internet, tampoc teniu ordinador. Anem passant a complicat, val? Laia, sí, així teniu una altra resposta. Pues ve la tele. La Play, La tele, la tele. la tele... Espereu que no me deixen. Jugar amb la meva germana. A veure, si parlem tots alhora no ens aclarim. Alceu la mà. Ara li toca el torn a Andrea. Jugar amb la meva germana. Jugar amb els meus animalets. Vale, jugar a les mascotes i a la seva germana. Va, jo crec que tenim ja prou idees. Sí, espereu un moment. Jo acabo de dir totes les coses que no tenim i després les conclusions que han comentat els vostres companys les juntem entre tots, val? Si me deixa avançar. Vale? Tampoc tenim Netflix. Vale, per favor. Vale, per favor, escolteu. Penseu una cosa, si parleu tots alhora no us podeu sentir pensar a vosaltres mateixos ni realment arribarem a ninguna conclusió. Important, totes les coses en les que esteu acostumats no teniu res. Ràdio, que tampoc és una cosa que vosaltres esteu acostumats a gastar, tampoc tindríeu, però seguim més endavant. Continuem. Val, no teniu llibres, però el pitjor de tot és que no tindríeu absolutament res de les coses materials que gastaríeu per entretindre-vos. I aleshores què ens quedaria? Ha hagut una resposta per ahir molt bona que deia el jugar amb la meva germana, amb la meva gent, amb les meves mascotes. Penseu, per favor,
Penseu en les coses que us agradarien sense qualsevol dels entreteniments que teniu ara. Alguna idea més? Així, per així? Si és per la nit, jo crec que dormir. Eixir a passejar. Irme por ahí con los amigos. Escolteu per no repetir, perquè si no escolteu repetiu cosetes. Yo me marcho a dormir. Ja ho han dit. Vale. Important. Penseu que esteu contestant totes i tots des de la idea d'ara, en la que teniu llum per les nits, en la que teniu un carrer. Imagineu-vos que viviu en un poblet xicotet fa segles en els que ni hi havia llum, els carrers eren fang i 4 cases més enllà tenies el bosc. No tenies res més. Més enllà de la xet en la que comparties el teu dia a dia. Vale. Què faríeu per les nits si vos reunireu amb la vostra família, amb la vostra gent i aquestes persones havent après al llarg del temps moltes històries? Doncs el que faríeu per les nits és escoltar justament rondalles. En les classes, m'imagino que us hauran parlat de què són les rondalles. Algú ho sap? Vale. Històries, llegendes. Si no m'equivoque, és una narració breu que no té l'autor, no? Perfecte. Ho esteu definint, entre tots ho esteu definint. Narracions breus que ens conten llegendes, que ens conten històries, fins i tot ens arriben a contar coses del dia a dia. I aquestes històries servien per entretindre. La gent no tenia res més enllà de la seva família, la seva gent i la seva imaginació. Imagineu-vos quina importància tenien a l'hora de fer pinya i omplir el temps. Més enllà de que una persona estaria cansada i se n'anava a dormir. I la solució existia ara, existia abans i existirà sempre. Però no estem parlant de tapar el temps, sinó d'omplir-lo. I allí és on entraven en joc les rondalles. I, com molt bé heu comentat, a veure si em deixa passar. Acabeu de fer, entre tots i totes, la definició perfecta del diccionari de rondalla. És una aquí. Ara tots en aquest moment en un 10, però vau estar contents. Vale. Hem parlat o hem definit entre tots i totes el que seria una rondalla. Molt bé. I ara anem a, i d'alguna manera hem avançat per a què serviria, però anem a pensar una miqueta més. Si hem dit que omplia el temps, podem dir que servia per a sociabilitzar entre les persones que més te volies o en les que estaves en contacte durant els dies. Per a què més servien aquestes rondalles? Per a passar-se bé, perfecte, i per a entretindre's. I un ingredient molt important que és clau en les vostres vides per molt que no sigueu conscients d'ell. Per a informar-se. Per a informar-se, sí, d'alguna manera les rondalles tenien part de coses reals i part de coses que eren fantàstiques. Per a reflexionar. Perfecte. Efectivament, n'heu sentit parlar que moltes vegades s'ha dit la moraleja del cuento? Doncs en les rondalles exactament el mateix. I ja, a veure si algú em diu la paraula màgica. Per a què penseu que serien més enllà d'educar, reflexionar, pensar?
donar-li un valor a la història. Per a què? Per a donar-li un valor a la història. També, però el punt seria per a alimentar la imaginació. Eixes rondalles el que feien era passar de pares a fills, de mares a fills, de mares a filles, de iaios a nens, eixa llavoreta de la imaginació, perquè si no la tingueren, si no hagueren hagut persones que tingueren imaginació, eixa Netflix, eixa televisió, totes eixes coses, perquè al final la ciència i al final les lletres necessiten un punt d'imaginació i d'observació de les coses. Si no observes, si no penses, si no reflexiones, mai podràs anar endavant, mai se podrà progressar. I al final, aquestes rondalles gastaven aquesta imaginació per a crear noves històries i la ciència gastava aquesta creativitat i aquesta imaginació per a crear què? I descobrir coses, ¿vale? Per a crear invents i descobrir coses. Així que és molt important alimentar el cos, però és molt important alimentar el cap també amb imaginació. D'acord? I hem dit una cosa, hem dit que per les nits aquestes històries se contaven a la gent, de boca en boca, de boca a orella, val? Però estaven escrites, hem dit que no n'hi havia llibres. Doncs va haver una persona, que igual ja també vos han parlat d'ella, que era Enric Baró. Vos han parlat d'Enric Baró, que sí? Vale, molt bé, valencià, perfecte, que és la nostra llengua, per descomptat. La qüestió és que este home el que va fer és recopilar, relatar totes les rondalles de cada un dels pobles i les va escriure totes, perquè no estaven escrites. Només estaven escrites en la memòria de la gent. I ell el que va fer és donar-los forma, perquè estaven això, en el cap de les persones i en l'herència que s'havia anat fent de pares a fills. La qüestió és que ell ho va contar però d'una forma molt especial perquè era una persona molt culta i que sabia moltes coses. I què va fer amb aquestes rondalles en el moment en què els va donar la forma escrita? No només estava fent el que no havia fet ningú, sinó que era una demostració d'estima, de carinyo, cara una de les llengües que vosaltres coneixeu i cara a la nostra cultura. Així que li devem molt. Més enllà, mai se sap si igual un dia fan una sèrie en Netflix d'Enric Baró, podria ser, i més ara que s'estan inventant coses. Però el que sí que us puc dir és que més enllà de que Netflix o alguna de les plataformes de sèries decidís que inventar-se una sèrie de rondalles, en A punt ja n'hi ha una. Algú la coneix? La que fan els diumenges. La que fan els diumenges, i com es diu? No sé, para venir en un padre. Bé, però ja anem a ficar. L'alqueria blanca. Val, l'alqueria blanca no és una rondalla d'Enric Baró. Podria haver estat escrita per algun dels escriptors o escriptors valencians que tenim, però no. Està escrita per guionistes de l'actualitat. Ahí no estem entrant. Si estàvem parlant de les rondalles que eren llegendes, històries, contes, no? L'alqueria blanca és com a que parla d'unes persones de fa uns anys, però no estem parlant de ninguna llegenda, d'acord? Aleshores, no convalida. La qüestió és que ningú coneix la sèrie, de veritat? Algú de vosaltres mira punt? Soles quan fan carreres, soles quan... No vegeu la tele? Sí, no, té igual. Al final escolteu. Però la tele o la tablet per a veure la sèrie. No passa res. Això no és que escolteu, simplement vos ho deia com a curiositat perquè les sèries vos agraden, sí? Sí. Depèn del que siga. Igual ningú vol veure esta o igual agarra i algú, ara que ho sap, es vicia a la sèrie, d'acord? Així que...
nos van a obligar a comprarnos para Valencia uno, para hacer un resumen. El de leñador. Vais a la derecha. El de vais a la dreta. Segur que més enllà del vostre company, algú de vosaltres en algun moment ha tingut algun d'estos llibres. I si no vosaltres, els vostres germans, els vostres pares... Aleshores ja s'has vist. La qüestió és que així només estan una de les moltes versions, perquè aquests llibres s'han anat publicant en moltes formes, en moltes imatges, en moltes caràcteres diferents, en moltes portades diferents. Però aquests són alguns dels llibres, algunes de les formes que s'han presentat aquests llibres. Va? Això a nivell de llibre. I segur que en classe, més enllà del llibre imprès, alguna rondalla haureu escoltat. Segur. Algun nom d'alguna de les rondalles? I queixades també, molt bé. Més rondalles? La Penyarroja, molt bé. Alguna més? Com vos havia dit, volia comentar dues coses abans de parlar de la sèrie. La primera eren els llibres, que és en el que va pensar en Giparó, i la següent és que fa uns anys una editorial valenciana va fer un llibre molt especial que se diu Enric Rap Rondalles. I és que un grup que es deia justament Rapsodes, com el programa que està fent que vinguin així persones a fer visites, el que va fer és agafar 5 rondalles d'Enric Valor i va fer raps cantats d'aquestes rondalles. Així que si algú té curiositat, pot escoltar 5 rondalles raquejades. No te desperdicis, val? Si algú vol comprar el llibre podrà comprar-lo, i si no, a YouTube, que és una de les plataformes que crec que visitareu molt sovint, estan els raps. Així que, entre altres, per exemple, la de Queixalers també, que ha dit la vostra companya, i la de Pelletes de la Penya Balsant. Per si voleu entretindre-vos per mig en alguna cosa diferent. I després, la sèrie, ja m'ha arribat el moment. És una sèrie que es diu Catacric, Catacroc i té 2 temporades ja, perquè Enric Valor va recopilar, penseu que si va anar poble per poble, imagineu si n'hi ha pobles entre Castelló, València i Alacant, jo crec que n'hi ha uns quants. I n'hi ha rondalles que són de tots els llocs, mentre que n'hi ha altres que són específiques de cada un dels pobles. Així que, si igual mireu molt la sèrie, igual s'animen i fan una tercera temporada, no se sap. La qüestió és que els capítols duren 10 minuts, no duren més temps. Mentre te fan més temps o t'arregles el monyau, ja has vist un capítol. I la qüestió és que ara alguns estareu pensant, ai mira, això és dibuixos animats, això és per a xiquets. Això és la típica idea que diu un xiquet, o que pensa un xiquet, perquè els dibuixos animats poden tindre forma infantil, però poden ser més adults que una de les sèries de Netflix que esteu veient. I a més, aquests dibuixos animats els han fet en plan modernets perquè els personatges porten cabells rapats, porten piercings, porten roba moderna, val? Així que no és una cosa descontextualitzada dels vostres temps. Val? Algú volia parlar? Hi ha una sèrie que es diu Don't Hug Me I'm Scared, que representa com seria una sèrie infantil però sense ser-la. Que si un xiquet veu aquesta sèrie se pot traumar. Vale, a veure, fem preguntes relacionades amb el tema que estem tractant? Sí, vale, molt bé. Molt bé, gràcies per el teu comentari.
A propòsit del vostre company, al final és això, parla com... Vull dir que a vegades tenim prejudicis de coses, no? I al final una cosa infantil aparentment no té per què ser-ho. És el cas d'això, evidentment, no és la típica cosa per a superadults de molta violència i aquestes coses, però al final les llegendes n'hi ha moltes persones adultes que els agraden, vull dir, no és una cosa típica de xiquets. Bé, i amb tot això, de qui estàvem parlant? D'Enric Baró, molt bé, ho teniu claríssim. Leti vos ha comentat que justet vas guanyar un premi que és el del llibre que tinc així, i el més curiós és que en aquest premi n'hi ha moltes categories, perquè existeix només la poesia? No. Existeix la novel·la, existeix l'assaig, existeix el teatre. La qüestió és que justament el guanyador de la categoria d'assaig de quan jo em presentia el premi era sobre la vida d'Enric Baró. Així que al final tot va quedar entre rondalles, d'acord? I res, amb aquestes rondalles jo he anat visitant un institut en març. L'altre dia fèiem la presentació a la Casa de la Cultura del Cira i de fet Leti va ser una de les recitadores d'un dels poemes i avui estic així. Així que si algú o alguna vol fer una pregunta a propòsit de les rondalles, benvingudes serà. Tots alhora no, que si no, no ho fem. Ningú s'anima? De vell. Vale, es que yo pensaba que, no sé, a lo mejor él mataba una historia o una idea. Podría hacer una rondalla sobre él, ¿no? Sobre Enric Baró, y hay libres sobre la vida de Enric Baró. Que si hicieran una serie, ¿la habría más gente así? Coche. Que si hubiera una serie, obviamente lo vería mucho más gente que el libro. Ja existeix la sèrie de, com a mínim, les seues històries. Més comentaris? Quan vas tardar en fer el llibre i de què va? El meu llibre? La veritat és que posar-li vaig tardar 3 mesos seria dir una mentida, perquè al final els poemes vas construir-los a poquet, així que diguem que és una cosa acumulativa en el temps. Igual entre unes coses i altres, un any i algo, i després amb el temps vas revisant i vas canviant coses. Però no és una cosa que escrius, mira, una desgradeta i ja està. Però fer un llibre no és molt complicat. I fer una marató no és complicada, i anar a l'Estació Internacional Espacial no és complicat. Al final... Perdona, Cassier, està. Jo penso que fer un llibre costa molt perquè n'hi ha gent que ha tardat un any en fer un llibre i pues que te tens que ficar en tots els detalls.
ahí està la cosa. Vull dir, jo he dit escolteu, he dit un any per dir una cosa aproximada, però al final quan estàs construint poemes, això que he dit és acumulatiu i després tu vas donant-li una forma al llibre i pensant, este sí que li pega, este no li pega, este té sentit això o este m'oblida i el tira a la foguera, val? Però és com ha dit ella, t'has de fixar molt bé en els detalls perquè si no, no té sentit. Al final serien coses soltes que tu juntes i ja està i no seria un llibre com a tal. Per tant, sí que t'has de fixar molt. Però quan tu guanyares el premi, també te costava, també hi ha molta més gent que va fer llibres pareguts de poesia o de rondalles? Lo de les rondalles, això ho havia fet jo i ja està, però sí que és veritat que s'havia presentat justet l'any que jo em vaig presentar va ser l'any que estiguérem tots tancats a casa pel Covid i aquest any es va presentar més gent que ningú any. Aleshores jo pensava, no guanyem, és impossible guanyar amb tanta gent i vaig guanyar jo. Al final, jo no escric perquè vaig a guanyar un premi, jo escric perquè... Què? I ja està. Vull dir, al final jo escric perquè m'agrada i perquè m'agrada contar històries, m'agrada des de sempre. No. Això és una idea equivocada que hi ha sobre la poesia. De fet, l'altre dia a la presentació ho comentava, no? Se té la idea de que el poeta o la poeta només escrivim només sobre els nostres sentiments. I pot ser veritat, però no sempre. Vull dir, al final, la vida real que serveix per a inspirar-te, per a reflexionar, per a pensar, però a que quan esteu llegint una novel·la no penseu que tot el que hi ha en la novel·la li ha passat a l'escriptor. Doncs pots començar, la mateixa si t'ha de llegir. Però que quan llegiu qualsevol dels llibres de castellà o valencià que teniu de lectures, aquests llibres, a que quan se'l llegiu penseu això li ha passat a l'autor, a que no? Doncs en la poesia exactament el mateix. Hi ha coses en les que la poeta o el poeta s'ha pogut inspirar de la seva vida, però no sempre, i ahí està la gràcia, no? En imaginar i crear coses que són ficcions, però pots contar-les també a nivell de poesia. I dos preguntes. La primera és que es van aplegar moltes crítiques i la segona és que si es pot viure d'això. Que si me van a plegar moltes crítiques, positives o negatives? De dos. Negatives, de moment, no me n'han arribat. Igual me les doneu a vosaltres, però negatives no. He tingut la sort que han sigut bones. M'imagino que d'alguna manera perquè normalment se té la idea que les rondalles han de ser sempre escrites, com si fos una novel·la, i jo vaig presentar una cosa un poc diferent. Per això s'han valorat més o menys bé. I viure de la poesia? No. Viure de la poesia, així com de la narrativa, sí que es podria, igual en alguns casos, arribar a viure si tens bestsellers. En la poesia és... no. Sí, ja té guany elèctric, de professora. ¿Escribirías una biografía tuya? Per ara no és una cosa que me motive. Preferisc que escriure sobre altres coses. Tens pensat fer art de llibre? Pensat per què? Tens pensat fer art de llibre? No sé què Un altre llibre. un altre llibre, un altre llibre. Sí, no és que tinc a pensar, és que ja hi ha altres llibres. El que passa és que, com ja ha comentat la vostra companya, has de reflexionar, has de millorar i has de pensar, però hi ha altres llibres que ja existeixen i altres que ja estan en la imaginació.
centrar-se en un món de fantasia, d'il·lusió, com si és algo raro, com si tu estaves dins. No sé, no ho sentim. És que jo quan llegís m'imagino que jo estic dins i cos i pues... És que eixa és la gràcia, que quan tu estàs llegint pugues, encara que siga una fantasia o una ficció, formar part d'aquest text. Entonces, per a fer un llibre és necessari més imaginació que sentiments, no? No dic que siga... És com si digueres, per a fer la paella que te falta més, l'arròs o els altres ingredients. Te fa falta tot, a que sí, si no, no tens la paella. Doncs així seria el mateix. El que passa és que, depenent del poema, igual té més pes una cosa que l'altra, però al final és una barreja i tu veus el resultat final. Espera, si n'hi havia alguna abans? Quan descrivies el teu llibre, què és el que te diria la teva imaginació? Què se te passava pel cap? És una bona pregunta. Espera, vaig intentar resumir. En aquest llibre n'hi ha punts de partida a l'hora de crear les històries que són a propòsit de la meva gent, però jo creo històries, per exemple, en unes d'elles parlo dels meus iaios, no? Però quan les llegiu vosaltres ja deixen de ser els meus iaios, passen a ser uns personatges, enteneu? De la mateixa manera, és com que jo igual he escrit coses des del meu jo més personal, que quan el lector o la lectora ho llegeixen passa a ser vostre totalment i deixa de ser meu, i altres coses que jo igual escric de forma més generalista, inclús igual passa al contrari, vosaltres acabeu veient-ho a algo molt personal vostre, com si jo vos hagués endevinat la ment en aquest sentit, però perquè vosaltres esteu fent aquesta transformació. Al final, com jo dic sempre, n'hi ha tants poemes com lectors i lectores el llegeixen, i partint d'un, però se transforma en cadascuna de les vostres visions. El poema que vaig a recitar ara es diu El silenci dels arbres. Sumits en el silenci, els arbres ens oculten les històries de tot el que els han envoltat i passen desapercebudes i la gent les ignora. Però si et fixes bé, quan el vent despentina indisciplinadament les fulles, s'escolten ecos de noms. Quan el vent fa cruixir els seus entramats de branques, se senten benvingudes lladeres. La ràbia, l'estima, t'adones que no només permeten niar els cors del nord de posar cínic i oscur, que no només retenen la neu fins que els bufets se l'emporten com a pols blanca. I mentre el vent taraleja els seus càntics és quan perceps que aquests gegants de fusta són el cofre dels segles. Espero que hagi passat com a mínim una estona entretinguda, diferent a les classes, i que no se vos oblida una cosa. Per molt que penseu que la poesia és una cosa que no té res sabor en les vostres vides, estic convençuda que molts i moltes de vosaltres en algun moment vos trobareu amb ella i serà una cosa que vos acompanyarà en el camí. I mentrestant, que tot vagi molt bé. Un momentín, no sé qué. Bueno, yo volia dir-vos que Laia i Leti, que vos sabia que van ser companyes, van ser alumnes meues quan jo vaig arribar al Padre, allà per l'any 98, van ja fa molts anys, i eren igual que vosaltres, els vaig tindre d'alumnes en primer de l'ESO.
Vos ho comento per a que vegeu fins a on... Espera, no sé la fins a on podeu arribar vosaltres si estudieu, si treballeu, amb esforç i dedicació. Mireu on ha arribat Leti, professora del nostre institut, i Laia van ser professora de la universitat, professora també en un institut, i escriu. Vosaltres teniu molt de futur per davant i vos anime a que s'esforceu i treballeu, perquè jo estic molt emocionada de veure que les meves alumnes han arribat tan lluny i tinc molts més alumnes que han fet moltes coses. Així que espero que vosaltres també ho aconseguiu. Ànim! I ara l'institut va donar un regal en nom, bueno, per agraïment d'haver vingut ací, ¿vale? Si voleu fer una foto. Després, qui vulgui, perquè alguns de la tutoria de Dolors també havien comentat, estan els llibres ahí que ha escrit Laia, per si voleu comprar-ne algun, ¿vale?